Hoy somos poquitos, pero bien avenidos, y en tiempos como los que estamos viviendo, estar entre amigos es una gran cosa. Y entre amigos me refiero entre gente que creemos en el individuo y en la libertad. Eso es estar entre amigos, que cada uno piense y sea como quiera. Hoy tenemos esta noche a dos escritores como dos copas de dos pinos, que son Jordi Gracia y Jordi Corominas. Además, tenemos, además de amigos, amigos repetidores, que eso ya es un gran éxito. Tenemos a Sabino Méndez, que además es alumno de Jordi, si no me equivoco. Completamente ex. Bueno, los alumnos yo creo que somos toda la vida. Cuando tenemos un maestro, es para siempre, es para siempre. ¿Ya? En cualquier caso, venimos a hablar esta noche de burgueses imperfectos. ¿Sí? Gracias. En todo caso, esta noche venimos a hablar de burgueses imperfectos. Yo creo que es una categoría en la que todos los que estamos aquí nos podemos sentir incluidos. Por lo de burgueses y por lo de imperfectos. Así es que van a hablar estos dos escritores de todos nosotros. Espero que sea una velada agradable y que lo paséis muy bien. Gràcies. Però bé, començant una mica amb tota la xerrada, la veritat és que el Jordi i jo ja hem parlat d'aquest llibre perquè el mes de març vam quedar per una entrevista que inevitablement va ser llarga. És molt senzill parlar amb el Jordi, et poses a parlar i comencen a sortir mil i un detalls, i a part amb el seu llibre és inevitable també que sorgeixin per una qüestió clau, perquè clar, ara, com molt bé deia la Míriam, ens situem en un context molt concret, que és el nostre. A vegades sembla que tot estigui determinat per les coses que estan passant aquests darrers anys, però aquestes coses, òbviament, venen d'un passat. I quan anem encadenant les parts, arribem a la plena comprensió dels fets. I, clar, la gran pregunta, la pregunta inicial, no sense abans, òbviament, agrair al CLAC que ens hagi convidat, que és una cosa fonamental, perquè si no, no estaríem aquí. La gran pregunta i la pregunta inicial que jo li he de fer al Jordi és molt senzilla. Tenim el llibre, Burgueses imperfectos, editat per Fórcola, però clar, Jordi, què és un burgès imperfecte? Moltes gràcies, bones tardes. No contestaré directament a la pregunta de què és un burgès imperfecte, perquè ja ho ha dit la Míriam molt directament. Tots ho som. En tot cas, la proposta reflexiva és intentar adoptar un punt de vista a l'hora d'interpretar els períodes culturals complexos, i el punt de vista és el de desfer-nos de la planxa, de la gomina, de la sacralització, de la institucionalització que sol caure als escriptors de primer nivell quan comencen a ser-ho de veritat, quan el reconeixement els converteix en meres màscares de si mateixos. I la sospita, per tant, que darrere d'aquests escriptors venerats, reverenciats, amb el nom d'un col·legi, d'una plaça, d'un premi, d'una acadèmia, al darrere d'això hi ha autèntiques bèsties. Sovint hi ha autèntiques bèsties. Hi ha senyors que no tenien ni la més remota idea que acabarien posant el seu nom en una placa d'un institut per vergonya universal i pòstuma, sinó que creien justament que el que estaven fent era rebentar el sistema que posava les plaques als instituts. Els noms que he escollit en el llibre, i són molts més els potencials, és aquesta mena de subjecte que intenta veure, sense escapar a la seva classe, sense escapar a l'horitzó de benestar, sense un instint de subversió rupturista i violenta, sí intenta analitzar els comportaments més fràgils, més hipòcrites, més falsejadors de la seva pròpia classe. Fins i tot de la seva pròpia subclasse, perquè les classes mitges burgeses, salvat a l'últim període, que ara ja no sé què som, des del 2008 ja és molt més difícil parlar de veritat així amb aquella alegria que ho fèiem abans, però en qualsevol cas, dins de les classes mitges són una franja tan gran que o ho fem en termes de subseccions, subestrats, o deixem d'entendre'ns. Doncs dintre d'aquests subestrats, i ara diré 3 casos de seguida i li torno la paraula al Jordi, podem trobar actituds molt diferents. Una, la d'un Josep Pla, una altra, la d'un Pere Gimferrer, que no té res a veure en absolut un i altre, i l'altra d'un Josep Maria Castellet, que tampoc té res a veure amb cap dels 3. A mi em sembla que els 3 han estat instruments de dissidència reflexiva, d'autonomia de pensament i de subversió
de l'ordre del seu temps, probablement no del nostre ja, però sí del moment en què comencen a fraguar ells com a veus subversives, inconformistes, desafiants i alhora amb voluntat de ser ateses. És a dir, en aquell joc de la integració i els apocalíptics d'Umberto Eco, com si estiguessin ballant a la corda fluixa, a vegades una mica apocalíptics, a vegades una mica integrats. Aquest seria una mica el joc, més que una tipologia, una perspectiva, intentar mirar-los d'aquesta manera. A mi, de fet, per això, quan vaig començar a llegir el llibre del Jordi, i per això ens parlava d'uns orígens i d'unes constants, tot el terme de burgès imperfecte em feia pensar molt tant en la França de la segona meitat del segle XIX com en la Catalunya de la segona meitat del segle XIX, que consolida una burgesia, que aquesta mateixa burgesia ja genera una ideologia, però clar, comencen a sorgir una sèrie de personatges, com bé dius tu, que tenen uns tocs de dissidència sense voler mai renunciar a la seva classe, no? En aquest sentit... No voler renunciar a menjar bé, a tenir un pis el més gran possible, a viatjar amb molts diners. Clar. Per què he de renunciar a això? Per subvertir l'ordre? Home, no, passo. Que és el que diuen tots, passo. El Pla passa, el Gim Ferrer no t'explico si passa. Però el Joan Margarit també passa. O el Castellet, el mateix. Ara, que la dèria és fer-se multimilionari? No, això és veritat que no. Però et trobes amb el segle XIX, que és el punt que... Bueno, també per una cosa que estic fent, no? Però que a mi em vingué al cap... En primer terme em vingué no un escriptor, sinó un pintor, que en aquest cas és Ramon Casas, per exemple, no? Sense anar més lluny. Tu veus les pintures de Ramon Casas i veus la càrrega, veus lo del Corpus, veus lo del Liceu, i amb aquestes pintures està dient, ei, jo sóc dels vostres, però estic entenent que alguna cosa no està funcionant i que per tant és denunciable. I com només me les podreu comprar vosaltres, us he de parlar a vosaltres. Els meus interlocutors sou vosaltres. Vosaltres qui sou vosaltres? Els que podeu pagar, i quan més pagueu, millor, els meus quadres. Per tant, us necessito com a interlocutors, però alhora necessito ser testimoni de la vostra potencial putrefacció. I aquí també arribem amb el Rossinyol mateix, no? I les festes modernistes i tota la deriva que van fent, que també el que fan alguns burgesos imperfectes és que, clar, tu dius, hi ha alguns que apunten amb el dit i apunten molt clar, no? Però hi ha altres, justament amb el Rossinyol i el Casas, penso ara, que tenen un punt sutil, no? Les van deixant caure d'una manera molt paulatina, però molt suau. Sobretot perquè no podem fer retrats tipificats. És a dir, una cosa és el Rossinyol més jove i una altra cosa és el Rossinyol més gran, tot i que tampoc hi ha una substancial diferència. Però sí que valdria, en un cas molt conegut, com el de Josep Pla. No és el mateix el Josep Pla del principi, no és el mateix el del final, no és el mateix el dels anys 30 amb tentacions obertament totalitàries, no ho és, sense cap mena de dubte, el dels anys 60, i per tant tampoc val aquesta espècie de perfil unificat de personatges que han madurat, que han crescut, que han anat aprenent les formes de mantenir la dignitat del que van voler ser. I això ho dic a poc perquè m'importa moltíssim en termes fins i tot morals, d'anàlisi, de respecte a figures complexes. Mantenir la dignitat d'aquell que vas voler ser quan tenies 15 anys, quan tenies 25, quan tenies 35, però ja en tens 60 i ja ets un autor consagrat i ja et treuen als diaris i et paguen molts diners i et compren pagant molts diners i no renunciar a ser aquell que vas ser. Però, evidentment, els instruments, les eines, no poden ser les mateixes, de cap de les maneres, perquè la teva pròpia projecció pública obliga a deixar de ser aquell noi innocent, destraler, directe, com deia ell fa un moment, amb el que vas començar, com va començar Pla. Paradoxalment, hi ha alguns que els hi passa el contrari. Joan Maragall, molt al final de la seva vida, i és un dels primers noms que surt com a punt de referència, és el més valent de tots i a la Setmana Tràgica diu no. Un burgès imperfecte és el que a la seva pròpia classe li diu no. Però et diu no amb un article que és La ciutat del perdó, que hi ha aquest detall que moltes vegades s'ha enfosquit en certa manera, que és un article censurat. Claro. O sigui, sabem tots el context de la Setmana Tràgica, clar. O sigui, Setmana Tràgica, etcètera. De fet, el mode que la burgesia catalana té d'aturar la Setmana Tràgica és amb el silenci, i Maragall està amb un problema que és català però que és molt barceloní, no? Que és les dues Barcelones, i fa La ciutat del perdó, parla d'aquesta
diria conciliació, però justament qui li censura, que aquesta és la cosa bèstia, i mostra també el xoc i la força del burgès imperfecte, és Prat de la Riba, que evita que fins 1932 no es publiqui aquest article. Perquè tot té límits. És a dir, perquè forma part d'una negociació. És molt senzill. Quan tu ets dels bons i l'altre són els dolents, això és molt clar. Sota el franquisme ho teníem molt clar. Sota dictadures totalitàries, sota l'estalinisme, tot és molt clar. Bons i dolents, ja està, no té volta full. Els problemes comencen quan les coses no són tan senzilles. Quan els bons i els dolents ja no sabem exactament a on, quan, com, amb quina dimensió. I és allà on comença a actuar aquest burgès imperfecte, aquest dissident heterodox però burgès. Per què? Perquè necessita interlocutors hojaldrados, no sé com collons es diu en català, de fullola o com es diu, hojaldrados, clac, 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 clac. És a dir, lectors que puguin acceptar diversos nivells de llenguatge, diversos nivells de discurs i que no els hi faci por pensar lliurement. Ho deia la Míriam fa un moment. Que no tinguin por a entrar en contradicció, que no tinguin por a llegir allò que no volen llegir. No cal obeir després, no cal obeir, però sí cal, o sí és un dels valors que aporta aquesta mena de subjecte, el fet de generar la llavor que t'obligarà a repensar, que t'obligarà a reconsiderar, que et posarà en dubte tu mateix. Aquesta mena de subversió lenta, aquesta mena de subversió que és la que va inventar el projecte il·lustrat al segle XVIII, és de la que estan parlant molts d'aquests autors, o és la que usen, conscient o inconscientment, molts d'aquests autors, i insisteixo en que jo aquí n'he tret uns quants perquè són amb els que... Aquest llibre surt d'una manera molt... Per mi mateix, va sortir primer en català fa un parell d'anys, però va sortir d'una manera molt... Per mi molt... Perdó. Molt reveladora. És a dir, vaig descobrir que havia anat a buscar autors que els hi passava això, però ho vaig descobrir després d'haver-ho fet, 20 anys després, a l'adonar-me que, hòstia, una altra vegada, fins que vaig dir, aquí hi ha una coherència de fons, aquí hi ha alguna raó que explica per què Joan Fuster, per què Josep Pla, per què Pere Quart i Joan Oliver, o per què Joan Margarit, i com encaixar-lo amb el Castellet en un mateix capítol, barrejats. Vaig haver d'avisar-los en els dos. Els vaig trucar els dos. No us espanteu, Però, Joan, tu estaràs amb el Pere i el Pere estarà amb el Joan. Però com pot ser? Doncs jugar això. Jugar justament a barrejar el que és... Per exemple, Josep Maria Castellet i Joan Ferreter, que d'entrada dius, tio, això no cola de cap manera. Són dues formes dispars d'exercici de la reflexió integrada i alhora dissident i amb vessants dispars, malgrat que els dos, estic pensant en Castellet i Ferreter, tenen una dimensió de crítics, assagistes, lectors de literatura, crítics culturals, però no s'assemblen en res. No tenen una diversitat molt gran entre ells. Jo de fet, t'ho deia el dia aquell, que amb Castellet a mi sempre me la pregunta, no? Va morir fa ben poc i el que més curiositat em va causar és el tipus de reaccions que es van generar en el moment de la seva mort. Si s'hagués mort 7 anys enrere, haguessin sigut unes altres. En canvi, diguem que la mort de Castellet l'any 2013 va ser? Sí, em sembla que va ser el 2013. No va ser jo de corramos un tupido velo, però va costar, dins d'un discurs oficial, encaixar què diem ara d'aquest bon home, no? Perquè ell explícitament no s'havia sumat al procés, era una patum de la cultura catalana inqüestionable, indefugible, no hi havia manera de saltar-se al Castellet, però no estava per la labor. Collons, i això és un problema. Objectivament és un problema. Va ser un problema. També he de dir que el Castellet que a mi m'arrabata, collons, també m'ha passat. Amb cor premi. Sí, no, m'arrabata vull dir que el que m'interessa, on de veritat veig a la bèstia bullint, fent xup-xup-xup, a mi se m'acaba als anys 80 perquè després comença un escriptor de primera fila, que ja no té res a veure amb el d'abans, que és el memorialista, que és extraordinari. El memorialisme català del seu Clavis i més no, és molt bo, i Castellet està entre ells. És el d'abans el que a mi m'excita, el polemista, el pillastre, el capaç de dir allò que no toca en el moment que no toca, aquell que desarma l'interlocutor amb una provocació, aquell que fa una col·lecció de pensament com
sí que ha hagut altres, però no en aquell moment, als anys 60, aquell que després d'haver estat defensant fins al dogmatisme la poesia realista, històrica, de combat ideològic, de combat polític, de programàtica, lluitadora, bombardejadora, al cap de 4 anys decideix que postula una poesia que és exactament el contrari. I ho defensa, i ho explica. Ho explica amb un pròleg de 50 planes perquè ha de poder explicar per què xavals jovenets que són amics seus, el Jim Ferrer, el Manuel Vázquez Montalbán, el Félix Azúa, el Guillermo Carnero, el Vicente Molina Foix, l'Anna Maria Foix, fan uns poemes molt raros, que no tenen res a veure amb el que ell havia estat predicant en els últims 15 anys. I fot una antologia, 9 novíssimos poetes espanyoles, l'any 70, on treu aquells poemes. No té res a veure amb el que jo havia estat dient, que havia de ser la poesia, però això és molt bo. Ara també reconec, deia Castellet, que jo això no acabo d'entendre-ho. Forma part d'un canvi que se m'escapa, i tant que se li escapava, perquè estem parlant d'un testimoni flagrant de que increïblement a la societat espanyola sota el franquisme també van arribar els moments de canvi internacional, mundial. I estem en el post-68, que és la mare del que som nosaltres ara. Nosaltres, vull dir, tots els que estem aquí. La mare, en termes macro, està allà. És el fracàs i la digestió del 68. Doncs aquests estan allà començant. Aquest primer Castellet, aquí hi ha un tio molt... Però ja ha agafat un bagatge de persona que sap llegir perfectament els camins de la cultura. Perquè, clar, si ara estava pensant en el teu llibre com en el llarg procés del Jordi Amat, hi ha tot aquest moment que quan veus el grup de la Universitat de Barcelona, la tertúlia, que si l'Alberto Liart, que si el Jaime Gil de Viedma, que el Barral, el grup de l'AIE, al cap i a la fi, l'aposta dissident del Castellet en aquell moment i de tot el grup, és a dir, la cultura que tenim en aquest moment aquí, la cultura oficialista que ens estan venent, ho direm en castellà directament, és un pàramo. Què volem fer nosaltres? Volem tornar al mapa europeu. I aquí ja tens una dissidència burgesa tremenda. Sí, però no val. En quin sentit no val? Perquè estem sota el franquisme. És a dir, les claus d'interpretació de la... Perquè la primera dissidència és falangista. La d'aquests nanos, no el Gil de Viedma, però sí el Castellet, Manuel Sacristán i molts altres dels fundadors de l'AIE, com a una matriu important de xavals molt cultes, molt burgesos, molt ben llegits i molt espavilats, la matriu és una revista que és de finançament públic i que pertany a la xarxa de socialització cultural del franquisme. Són dissidents d'allò, però no siguem il·lusos, no perquè s'han fet comunistes, no perquè s'han fet socialdemòcrates de sobte i caiguts del cel. No, són dissidents del sistema, però del sistema de la dictadura. No exactament perquè la dictadura sigui una dictadura, sinó perquè és una dictadura cutre, perquè és una dictadura ignorant, perquè és una dictadura excloent del que està passant per Europa. I a Madrid uns xavals munten una revista espanyola, que és com es diu, però els xavals es diuen Rafael Sánchez Ferlosio, Carmen Martín Gaite, Jesús Fernández Santos, Ignacio Aldecoa, joder, els xavals. O uns altres, aquests, Jaime Gil de Viedma, Gabriel Ferrater, Joan Ferrater, i molts altres, el Barral, els Goitisolo, etc. Els Goitisolo, no, sobretot el José Agustín, estan fent això. És a dir, no és que hi ha diferències, però s'estan movent en aquesta... Però em resisteixo més a llegir aquí un perfil com aquest fins que no es verbalitza, per dir-ho així, fins que no troben el llenguatge propi de la dissidència, sabent que ja són progressistes, burgesos, antifranquistes. Però què tu trobaries això? Quan van a Colliure, per exemple? Als anys 60, ja està. Quan s'independitzen de l'Estat, sí, és molt senzill. Quan tenen una empresa i l'empresa es diu Seix Barral. I l'altra empresa es diu 1862. Ja no són fills del règim, són empresaris, s'estan guanyant la vida com a empresaris, naturalment, perquè van tenir la fortuna que el pare del Carlos Barral o l'Ester Tusquets amb Lumen, el mateix, van tenir la fortuna que l'editorial li van deixar al nen, a la nena. Papà, em deixes d'editorial? Sí, però jo gastis diners, no. I foten una editorial que és ni més ni menys que Biblioteca Breve. O sigui, la subversió total de l'ordre mental del franquisme. És veritat que amb llibres només, no amb bombes, amb llibres.
però no s'explica què ha passat en els 30 anys, 60, 70, 80, no s'explica de veritat sense passar per la Biblioteca Breve de Seix Barral. Així de senzill. Com no s'explica excloent Taurus, que és l'editorial que els xavals de la mateixa edat estan muntant a Madrid, d'assaig també, de pensament, etc. O com no s'explica amb una palabra en el tiempo de l'Ester Tusquets a l'Umen. Sense això, doncs d'això estem parlant, d'aquesta mena de materials. Per tant, diguem-ne que defujo la idea d'una tipologia estable i més aviat em sembla una perspectiva útil, o almenys a mi més útil, per entendre com acaba convertir-se en hegemònic allò que havia estat testimonial, marginal, dissident, inconformista, que és paraula gaseosa i falsejadora, però és l'única possible als anys 50. Què havies de dir perquè s'entengués el missatge? Somos una generación inconformista. Màxim, què més havies de dir sobre el franquisme? O inconformista era el que s'entenia. Què més podies dir? No hi havia llenguatge en aquell moment per dir res més que es pogués publicar, esclar, amb un criptogrup clandestí, clar que podies dir el que volguessis, però no tenia cap circulació. Es tracta d'intentar que la tingui. Doncs, per cert, encara que tingués circulació i fos tan modesta i dolça la paraula de somos una generació inconformista, el van segrestar. El llibre on el Castellet publica això, any 55, publicat a l'AIE, el segresten perquè les publicacions de Falange i vinculades al CEU, el Sindicat Espanyol Universitari de Falange, etc., estaven exemptes de passar per censura i a vegades els circulaven gols com aquest. I el Castellet va colar això. En aquest moment, ja 55, ja estan a punt de donar el salt, funden ja Biblioteca Breve, el salt de sentir-se independents i, per ser responsables del que editen i els dinerets de paga, cobra, etc. Bueno, ja a les memòries del Barral hi ha un passatge que ara els tinc molt fresques, que és en el Premi Formentor de l'any 62. Estan tots reunits i de cop i volta arriba la policia franquista el darrer dia y digo, bueno, ¿qué vamos a hacer con estos comunistas de lujo, no? I estan amb el Barral, l'interroguen, mentre els altres estan deliberant el premi, que a part... Ells se l'han portat a l'habitació d'hotel. Exacte, a l'habitació d'hotel, i es fot molt perquè el Moravia apanya tot perquè guanyi la Dacha Maraini, però ell en aquell moment, clar, ja està fora d'això. Aquesta és la clau, no? Això ja és oposició política al franquisme. Això ja és oposició política al franquisme sense ser militant del PC, que no ho era el Barral, compañero de viaje com tantíssims altres, però això ja forma part, és a dir, jo ho entendria com una activitat d'oposició política conscient que tens unes eines i uns instruments, empreses, que són empreses, que tenen un públic ja. Que tenen un públic i per tant els teus llibres te'ls compraran. I el Premi Biblioteca te l'ha de comprar algú. I has de poder tirar tants exemplars per recuperar la inversió i tenir alguna incidència. I has de tenir periodistes que et vinguin a veure a fer entrevistes a l'autor. I has de tenir algú que te les col·loqui. A part que existeixi el Ja i el diari Arriba Espanya i a més del Pueblo, ha d'haver alguna altra cosa més. Perquè si no allà no sortirà una ressenya llarga sobre el Carlos Fuentes, sobre el Guillermo Cabrera Infante o sobre el Mario Vargas Llosa, per molt que hagin guanyat el Premi Biblioteca Breve. O sortirà així de petitet, no vendràs un llibre. Però algú s'imagina què era llegir l'any 63 en aquí, La ciudad y los perros? La bufetada és monumental, monumental. Que parla de Lima? Com si estigués parlant de Pedralbes o, no sé, el barri que fos de Madrid. Claro, o sigui, del Pilar. Exacte, del Pilar. Un col·legi religiós i militar. El Leoncio Prado és un col·legi militar, però... Bueno, aquesta és la idea. I després, ara que has mencionat Tu Arriba, clar, mentre estàs parlant de tot això em venia la idea que a mi em va fascinar quan vaig llegir el llibre, perquè de fet em vaig capbussar amb el personatge a lo bèstia, que és tot el tema del Pla. El Pla, tu parlaves abans, anys 30, ja flirtejant amb el totalitarisme, etc. Però clar, arriba el 39 aquí, es passa un mes de sotsdirector a La Vanguardia... Creient que serà el director. Clar, creient que serà el director, col·labora amb la Riba, etc. Però de cop i volta l'any 42, existint aquest llenguatge ampulós del franquisme, el tio va i et surt amb un viatge en autobús, que és la cosa d'aquest llenguatge planià, també, que és una revolució per dir, ei, vosaltres voleu això, jo escric justament el contrari dels vostres desitjos, no? D'aquella, sense dir res.
Exactament. És a dir, no estic fent un pamflet. És a dir, la situació de Plana, el context en el que l'ha situat el Jordi Coromines, té a veure amb com reciclar-me com a vencedor. Soc vencedor, per suposat, Josep Pla és vencedor franquista, sense cap mena de dubte, però com a reciclar-me com a vencedor que ja sap com és aquesta victòria. Que ja sap com és aquesta victòria. Que per començar no és com jo la vaig creure. Hi ha coses molt boniques que hem sabut molt tard. Ara acabo de recordar un dels últims llibres, bueno, l'últim llibre, segurament, que va publicar l'Albert Manent fa molt poc, era una espècie de llibre de memòries infantil. Va tenir la valentia, l'Albert Manent, sent un home que jo crec que no veia massa clar el procés independentista, però home, un catalanista impapinable i molt evident, va tenir la valentia de reconèixer que el seu pare, Marià Manent, i la colla de gent refugiada a l'any 38, 39, al Montseny, amb la família Guerau de Liost, ni més ni menys, naturalment, resaven, en el sentit literal de la paraula, no metafòric, per la victòria de Franco, sense cap mena de dubte, però sense la més mínima vacil·lació. Per descomptat que estaven per la victòria de Franco. Quina tonteria és aquesta? Naturalment que sí. Però estem a l'1 d'abril, ¿vale? El desembre del 39, hòstia, doncs això no acaba de ser allò que havíem pensat, no? Però ui. I sense que la història pugui donar marxa enrere perquè no la dona, si tu pots resituar-te, trobar estratègies, buscar una forma de supervivència on la teva cara cada matí no et produeixi una profunda vergonya a l'aixecar-te i a l'afaitar-te. La vergonya seguirà igual, perquè per això està una dictadura com la franquista, que en aquell moment estem parlant d'una dictadura totalitària, de veritat, sense matisos. Totalitària, de veritat. Per tant, l'abjecció moral dels supervivents de la guerra és la llei natural sota una dictadura, dels vencedors i dels vençuts, perquè no hi ha una altra. La pregunta és com aconseguir sortir, escapar a aquesta mena de subordinació fatal a l'abjecció moral que imposa una dictadura. I a Pla se li ocorreix un mètode, que és escriure exactament a l'inrevés de com parla el règim. Escriure exactament a l'inrevés. Si el règim és retòric, ampulós, artificiós, acartonat, fem-ho tot just al contrari. Una literatura clara, una literatura sense pretensions, que no passi de parlar de més enllà d'un pam de terra, que no tingui cap pretensió teòrica, conceptual, que no aspiri a redimir a ningú i que doni un bri de consol. Això m'ha sortit molt bonic. T'ha quedat molt bonic. Que sí? El Pla estaria vomitant, ara faré... El qual, paradoxalment, no fa no franquista a Pla. Pla segueix sent un franquista, no fem ara cabòries estranyes. És un franquista durant molts anys. Ara, no un franquista miop, ni tonto, ni desinformat. És un franquista crític, per descomptat que és un franquista crític, només faltaria, per descomptat que sí, o algú creu que a Pla de cop se li fa pla, però quin xiste més dolent, se li fa pla al cervell? No, clar que no. Però el tio està buscant formes de reconvertir el règim, per cert, amb ajuda precisament catalana. Jaume Vicenç Vives és un dels contactes clau per intentar que el règim sigui menys gruller intel·lectual i culturalment del que és, i per tant té una actitud clarament política, tant en públic com sobretot en privat, amb reunions, amb conxorxes, amb pactes, amb trucades molt poques, però amb trucades, fent activitat política clandestina, que és com es fa amb una dictadura. I passaríem al... Perquè, clar, d'aquí es podia passar tranquil·lament a la revista Destino, òbviament, no? Està allà i des de sobretot l'any 45 hi ha una sèrie de persones que estan allà... Sobretot perquè Destino comença com a com premsa estrictament franquista. Bueno, los catalanes de Burgos, claro. Està fundada, el subtítol de Destino és Política de Unidad.
Està finançada per Falange fins a l'any 45. No fotem. Està pensant... Ara, però és que Destino canvia, i canvia molt. Però estava pensant amb lo de Destino per una banda i també per una altra, perquè a l'estiu, que a més et volia escriure un email per preguntar-t'ho, vaig llegir tota aquesta part que no me'n recordo quin llibre era, que tu parles del Baroja articulista després de la guerra, que el Baroja també deixant mostrar un desencís, no? Sí. I aquest desencís barojià, en certa manera, també pot encaixar, en certa manera, amb aquesta ideologia de Destino a partir de l'any 45, no? D'aquesta dissidència a partir d'uns textos que sembla que el règim accepti, però que en realitat els hi colen, no? No, és que no són subversius. És que no estan dient res subversiu, perquè si ho diguessin no es publicaria per començar. Situem-nos en un règim de censura... Però juguen amb una lògica brutal dels esdeveniments. Claro, dels esdeveniments i de l'estratègia pròpiament estilística i literària amb la que intentes projectar un missatge que no pots pronunciar literalment. És a dir, va haver crítica pública i política sota el franquisme a les primeres 2 dècades que són les autènticament brutals. Malgrat tot, hem de dir que sí. Hem de dir que sí perquè és veritat. Va ser una crítica frontal al règim? Òbviament no. Òbviament, això és una estupidesa, és no saber el que és una dictadura. És fer això que em posa nerviosíssim de devaluar una situació democràtica o utilitzar les analogies amb conflictes i bloquejos en situació democràtica amb el franquisme o la dictadura. Se li hauria de retirar la paraula a qui fes una comparació d'aquestes, però no perquè hem de protegir el present, sinó perquè és devaluar la brutalitat aquella. Perquè és ridiculitzar o convertir en una cosa de ai, que no m'ha fet cas, ai, mira el que diu. Que no, que allò és punto en boca, que allò és no. I clar, i que les comparacions em posen molt nerviós, perquè l'astúcia de l'intel·lectual allà, l'astúcia, la valentia, el malajugo o no malajugo, i la major part de la gent necessita un sou per viure. Bueno, aquí podíem anar a Joan Oliver Pere IV. Efectivament, no? Que a més hi ha tota aquesta cosa que, llegint el llibre, a mi m'explotava el cervell, que és estar a l'exili. Torna, justament amics seus com Trabal s'emprenyen a lo bèstia, mentre ell està a l'exili pensa, llegint els articles de Destino, hòstia, el Pla i l'Ignacio Agustí, realment l'únic que estan fent és escriure col·laboracionisme, però és que a més són tan cutres els tios que tradueixen els articles perquè no saben ni escriure en castellà, no? Però quan ell torna es troba amb la situació de veure's obligat a col·laborar allà. L'únic que fa és no fer-ho amb el seu nom. S'està morint de gana. Literalment s'està morint de gana. No té res. Tant és així que rebutja l'ajuda de Martí de Riquet. Martí de Riquet, que és un alt càrrec franquista i un franquista per suposat inqüestionable, i alhora intel·ligent, i alhora un home de formació cultural liberal, com sabeu, etc., però franquista, és un càrrec inequívoc, li propicia l'ajuda. I primer la rebutja a Joan Oliver, Pere IV, i després no té més remei que acceptar-la, i fa de col·laborador amb una editorial, etc. Però sí, és que... Però diguem-ne que aquí la gràcia, per mi, en els articles que publica d'una temporada molt curta a Destino, a l'Oliver, és com introduir aquesta mena de... Com introduir, per exemple, el rebuig al catolicisme ja no pla, sinó granític de l'Espanya dels anys 40 i 50, a sobre si ets creient, i ets catòlic, o ets cristià. Com ho fas? Per dir, aquest catolicisme no és el meu, trobar-lo quan vindrà el Concili Vaticà II i dir, ostres, això sí, però com ho fas abans? Per sentir-te catòlic i alhora no ser còmplice del nacionalcatolicisme, ni d'un catolicisme dogmàtic, inequívocament dogmàtic i profundament reaccionari. Joan Oliver troba la via de l'humor i de la paròdia de les faules bíbliques, de manera que aconsegueix donar un aire a faula fresca, a faula com contemporaneïtzada, de manera que allà cola una forma de cristianisme, per dir-ho així, no reverencial amb el poder, desobedient en les consignes del nacionalcatolicisme i alhora tolerable. I alhora que el lector burgès, catòlic, assenyat, Messa Camil, etc., de Destino,
no li doni un col·lapse i li doni un síncope i es mori d'infart. Perquè, d'altra banda, tampoc ho hagués publicat Destino. Aquest és el joc. Aquest és el joc que intenta Pere IV per no renunciar a ser el satíric, el vitriòlic, poeta satíric, que va ser abans de la guerra i que tornaria a ser en els anys 60. Vale, però és que la vida és molt llarga. I entre els 40 i 50 què faig? I a més què faig per guanyar-me la vida? Doncs aquestes estratègies. I això és el que... I aquesta dimensió, diguem-ne, més fràgil, més entre el sí i el no, allò que tots ens neguem a reconèixer que som. Tots som racionals i tots tenim rampells irracionals. Bueno, jo segur. Lo racional ho dubto, lo irracionals, rampells seguríssim que tinc. Per tant, en aquest territori. Però aquesta és la zona veritablement interessant. La de la fricció entre allò que vols i allò que ets. Entre allò que intentes i allò que no goses fer. Però aquesta fricció també entra en el que és la societat i l'acceptació que pot tenir d'aquests personatges, justament, no? Perquè un cas que almenys llegint el llibre a mi em donava la sensació que a tu t'encantava. Quina hora és ja? 9 menys quart, em sembla, però per si algú... Bueno, no, encara anem bé, no? No us esteu avorrint ni res, anem bé. Tot s'ha d'acabar d'hora, que si no... El tema és que jo quan llegia el llibre pensava que un personatge que tu tenies a pit i a cor i que per altra banda entra molt també en com el present interpreta part d'aquests burgesos imperfectes és Ferrater Mora. Ferrater Mora, sigui també per lo exhaustiu de la seva feina, sigui per al seu poliglotisme, sigui pel fet de com, sense anar més lluny, l'any 2012, que era un any que podia ser any Ferrater Mora, acaba sent ningú... Exacte, queda devaluat. I com a partir d'aquestes històries i a partir d'aquestes anècdotes suposadament insignificants, el personatge, dins del que és l'imaginari nostre, queda com... torno a fer servir aquesta paraula que no faig servir mai a la vida quotidiana, enfosquit, no? Sí, si no, és que això ja són fenòmens d'una altra mena, és a dir, que conjunturalment els escriptors apareixen i desapareixen, això ens hem de resignar. Fem-ho al revés. Josep Pla ara és incontestable. Fa 20 anys, ni de broma. Ni de broma formava part del imaginari cultural del present. Josep Pla no existia. Traïdor, marginal, fora de lloc. Bé, ja més del franquista. Ha passat el temps i ara Pla forma part del discurs natural. Josep Maria Ferrater Mora, mai, estem parlant d'entitats molt diferents. Però ojo, perquè a mi Pla, per exemple, sigui una anècdota molt idiota, no? Però penjo una cosa de Pla al Facebook i em trobo algú que és aquest tio feixista. Pum. Em trobo amb aquestes reaccions, amb la qual cosa la seva acceptació em sembla que sí. En un ampli aspecte, d'acord, però en l'aspecte de dir racionalitzem el que és aquesta figura és impossible, no? Sí, però com a mínim la institucionalització canònica, inequívoca de Pla, aquesta no tenim cap dubte. Ferrater Mora, no. No. Ja està. Això és veritat que estem parlant de mèrits diferents, però mira, Jaume Vicenç Vives, sí, Ferrater Mora, no. Vicenç Vives tothom podríem acceptar que això forma part inequívocament de la jerarquia del senat cultural que acceptaria un lector culte del present a Catalunya. Però Ferrater Mora no se li vindria al cap ni de broma nom. És veritat que no és un cas molt... És a dir, és un cas de... Mai va tenir un perfil massa públic, estem parlant d'un exiliat que va estar fora moltíssims anys i la seva obra, per tant, pertany més a l'àmbit acadèmic, realment, que no passa al públic. Però casos com aquests n'hi ha de moltes menes. I ens hem de resignar, no resignar, sinó intentar trobar les raons per a aquesta mòbil borsa de valors culturals. I més que deplorar-la o d'això, intentar comprendre-la, perquè em sembla terriblement simptomàtica. Terriblement simptomàtica, terriblement vull dir, fortament simptomàtica del tarannà, del to vital d'un moment. Ara Josep Pla no està com estava fa 10 anys, en termes d'hegemonia. Però hem jugat amb el fet que estigui institucionalitzat, significa que ja hem jugat al fet de tornar-lo inofensiu, no? Clar, no, això és impepinable. Però alhora, jo soc molt partidari dels Premis Reina Sofia, o del Premi Cervantes, o Premio Nacional de no sé què, o els premis... Tots aquests premis que surten a totes les teles, els que surten a les teles,
Soc molt partidari, totalment partidari, perquè en un 80% dels casos aquell llibre no és dolent, aquell autor no és dolent. Quan dic no és dolent vull dir que allà hi ha una potencial font d'excitació intel·lectual o emocional d'un lector que fins a aquell moment no tenia ni idea que aquell autor existia. Una forma de màrqueting? Sí. Una forma de pedagogia social, cultural? També. M'enteneu el que vull dir? Per tant, hi ha coses bones de la institucionalització dels autors i coses evidentment dolentes que són la degradació. Però quan un llegeix sol a casa, quan ja han premiat el Ferlosio, o han premiat, jo què sé, a la Martín Gaite, o han premiat a qui sigui, i un està sol llegint a casa, i allà és on diu, hòstia, això va molt bé, eh? No, a veure, que és veritat, I aquí s'ha acabat si és premi no sé què, perquè tu ja no estàs en un premi, estàs enganxat a un llibre. Però mira, ara perquè ho tenim recent, però per exemple, em va tocar escriure-ho fa 3 dies i encara no ha sortit. Un cas molt recent de tornar dòcil un autor que podia ser molt interessant i fins i tot perillós és el que està passant recentment, i no pas per l'Andreu Jaume, amb el Jaime Gil de Biedma. Com la mateixa societat, de mica en mica, sigui a partir de la pel·lícula aquella del cònsol de Sodoma, sí, però ja ha sigut una cosa molt progressiva, no? Però que al final és com, aceptemos a Jaime Gil de Biedma com algo normal, el desproveeixes de tota la potencialitat i efectivament el transformes en un producte, no? Però si no el desproveeixes d'aquesta potencialitat crítica o que efectivament així el llegirà més gent, també. Exacte, i és que si no, no funcionaria com a producte. O el despulles d'aquesta dimensió més complexa d'un senyor que als 40 anys diu jo no tinc res que fer amb això, o un senyor que no amaga en privat, esclar, el seu gust per la pederàstia com a consum sexual natural i no amagat en els seus documents privats, és un problema. Per tant, si vas venent això d'entrada, doncs ho tens malament. Això vol dir que no podem llegir-lo? No, clar que podem. Per tant, per aconseguir una hegemonia potent en termes de mercat, el subjecte o l'objecte ha d'estar devaluat. No hi ha una altra manera de fer-ho. Ara, que potencialment aquesta hegemonia propicia que molta gent s'acosti i pugui veure en allà coses que no sabia que hi havia, això per descomptat també. Després, perquè estic veient, sí que li han passat el micro per aquí, jo per acabar amb el tema del debat, me'n recordo també d'aquella xerrada que jo et vaig fer la pregunta que era molt pertinent de, clar, burgesos imperfectes, deia la Míriam al principi, som tots, podem estar bastant d'acord, però clar, jo et deia, si digue'm casos concrets, i tu em vas dir, me'n recordo molt bé, Jordi Amat, Javier Cercas, Sergi Pàmies. Sí senyor, mantinc la llista dels 3. Mantens la Santíssima Trinitat. Home, els 3, sense cap mena de dubte, a més, cap dels 3, amb les seves respectives. En aquest cas, és a dir, els definiria com a persones amb autonomia de funcionament. Autonomia de funcionament i valentia per exposar-la. Sense valentia per exposar-la perquè és una posició matisada, complexa, raonada i que defuig la simplificació grollera a la que estem constantment exposats a través de qualsevol mitjà de comunicació. Espera, qualsevolment, contínuament exposats. I a l'estar permanentment exposat, t'acaba fent pensar d'aquesta manera. Sí. I acabes pensant en titulars. Però estava pensant fins i tot, a veure, tu el dijous, al País, en el meu cas, jo escric al diari sobre temes d'actualitat i els dos ens haurem trobat a vegades dins del fet de dir no accepto el pensament que tu em vols marcar, amb el fet que el que estàs dient, de cop i volta t'arriben una espècie de yo los esputos en la oreja, no? Que et diuen de tot. I forma part del joc, però no creus que en aquest sentit, en aquest moment concret de la nostra història, ser burgès imperfecte porta que els que no estan d'acord amb tu, que tampoc existeix aquest verb en català, ojo, s'exacerbin, s'exaltin d'una manera que acaba sent fins i tot perillosa? Jo diria que no té una dimensió intel·lectual, sinó política. És a dir, projectar el que està sent la rivalitat política, la instrumentalització política de qualsevol element, perquè la batalla és a per totes, com no paren de repetir els independentistes, com és a per totes, val tot. És literal, això va així. I com val tot, no cal afinar a l'hora d'argumentar. I si val tot, val també la
simplificació marrullera, grollera, d'un argument complex que deixes resumit en mitja frase perquè és la que t'és útil per destruir o per ridiculitzar o per caricaturitzar l'enemic. Ens hem de posar nerviosos? Jo crec que no. L'únic que hem de fer és diagnosticar que és un moment, efectivament, tòxic. No per l'independentisme. Que la gent sigui independentista em sembla fantàstic. No tinc cap problema la gent que vulgui ser. Una altra cosa és les conseqüències d'una construcció mediàtico-político-empresarial de mitjans de comunicació que afavoreix aquesta conversió dels mitjans en trinxera. Trinxera ja sé que intel·lectual, ja sé que no armada, per descomptat, però el llenguatge aquesta vegada quadra. Que això genera falta de finura intel·lectual i fins i tot expulsa d'alguna manera la capacitat d'atrevir-se a pensar lliurement, intimida més que en un context on no hi ha trinxeres intel·lectuals, on no saps que seràs molt criticat a determinats blogs, pàgines, diaris. No els llegeixis i s'ha acabat, s'ha pasques. Al cap i a la fi, si el paisatge sembla mostrar una realitat, és el que dèiem també aquell dia. Si ho analitzes objectivament, saps que els dos plans continuen, sempre hi són i sempre hi seran, no? I el del mig sempre que no falti. La realitat no té dos plans, no hi ha res que tingui dos plans. Si acceptem la construcció binària d'una societat com la catalana, ja han guanyat aquells que volen un enfrontament entre A i B, perquè no és cert. No és cert. I una i altra vegada incorrem, perquè tendim a la simplificació binària de les coses, però no hem d'acceptar aquest primer... No, em referia a dos plans pel senzill fet que, clar, quan et volen imposar un discurs únic, el segon pla al que em referia, el segon pla té tants matisos i pot tenir tants rius que aquí és on hi ha tota aquesta diversitat que et fa tu defugir el sistema binari, no? No acceptem aquesta metàfora del discurs únic. No hi ha discurs únic. No, ja ho sé que no, però estic dient que no hi és, i senzillament que et volen mostrar que hi és, però que la resta sempre hi ha sigut allà. El discurs únic de mitjans públics catalans està. Això és veritat. Però algú sap l'audiència dels mitjans públics catalans? Voleu que us la digui? Perquè no passa del 20%. Què fa el resta de la població? Per tant, no acceptem que hi ha un discurs únic, perquè no és veritat. Allà on hi ha mitjans públics catalans en relació a l'independentisme, sí. De fet, si algú ens obligués, si aquí algú ara digués, s'hagués molestat i digués, escolta'm, no és exactament veritat, li donaria la raó jo. Perquè també en aquests mitjans hi ha espais, pot ser per astúcia, pot ser per compensació interior, pot ser per equilibrar-ho, pot ser per no ser ofensiu, on veus que no són independentistes, poden parlar tranquil·lament i no passa res. No passa res, que em sembla molt bé. Ara, segueix sent veritat que hi ha un discurs clarament hegemònic, és molt senzill, és predictible. El que dirà un Telenotícies o la Mònica Terribas, no sé quina hora ho fa, però el que vagi pel dematí, és predictible, ja saps el que opinarà. Bueno, menys quan l'Antonio Baños s'adorm, no? Anava amb ella? No, home, no, anàvem a la Malo Basté, però es va dormir el pobre i no... Es va dormir? Bueno, va, si algú vol preguntar alguna cosa... Si teniu preguntes, exacte. Bueno, qué torrente fonético y sintáctico tenéis, casi me habéis agotado, pero si el libro está a la altura de lo que habláis, es estupendo. Quiero preguntar una pregunta, pero que a la vez quería introducir algo, no sé si digo una tontería o no, pero ¿cuál sería el reverso en términos de pluralismo, de clase social de izquierdas, etcétera, en lo que estáis comentando aplicado a la burguesía, ¿no? Por ejemplo, se me está ocurriendo, no encuentro un nombre adecuado, sino decir más que obreristas... integrados, aburguesados, el plebeyo aburguesado. Obreristas... Es que no hay, Antonio, no los busques, es que no vas a encontrarlos. A lo mejor podríamos coger... Sí, a Candel. Obreristas creadoras, ¿no? Sería más acertado. Estoy pensando en Vázquez Montalbán. Claro. Una persona que en mi formación intelectual, etcétera, fue un referente en los años 70 a través de la educación o de las escuelas, y que a medida que fue pasando el tiempo me decepcionó profundamente. Alguien que vive constantemente con la buena conciencia
de una clase burguesa, perdón, de una clase de izquierdas y sin embargo vive como un verdadero burgués. ¿Estás tú seguro de que vive con buena conciencia? No lo sé. Porque es la clave para entender qué es lo mejor de Vázquez Montalbán como escritor. Precisamente esa mala conciencia, la incapacidad de gestionar bien íntimamente la contradicción de lo que acabas de formular ahora. Es que esa es mi pregunta. Y en este... Bueno, ya, es que la he adivinado. Iba a poner otros ejemplos, pero bueno, yo... ¿Y el otro? ¿El otro? Bueno, iba a poner... ¿Podrías pensar en Marcé, por ejemplo? Sí, pero este hombre tiene mucho respeto y no... podría poner más ejemplos y como la leche, pero... Pon, por favor. Iba a poner más ejemplos también de distintas áreas, ¿no? El Auger, propietario de un imperio periodístico que se hundió, un burgués de toda línea, que sin embargo hizo un periodismo teóricamente de izquierdas. Y cosas tan así, tan raras como Joaquín Sabina. Bueno, hombre. Yo no sé, por ponerle en la ensalada varias cosas, ¿no? Luis García Montero. Mendoza, querría ponerlo aquí, pero no sé exactamente si... ¿Sabes por qué cuesta meter en ese... que lo digáis vosotros, estoy poniendo cosas... Pues ¿sabes por qué cuesta meter en ese paquete a Mendoza y a Marcé? Porque los dos son fundamentalmente novelistas. Y cuando de verdad lo vemos más claro, es cuando ese autor tiende a obra que sociológicamente llamamos de intelectual, de articulista, de columnista, de ensayista, de polemista. Ni Mendoza ni Marcé han hecho jamás nada de eso. Marcé hizo un tiempo de retratista y ahí se puede... Pero como creador fundamentalmente. Por eso es más difícil justificar. Yo creo que los dos son, por supuesto, burgueses disidentes. Ya sé que Marcé no lo es de nacimiento, pero naturalmente lo es de conquista, sin ninguna duda. Pero es uno de ellos, pero por vías mucho más sutiles. Las vías de la ficción, que da más fuerte, pero no se nota. Yo el que añado, y a veces parece que no lo sea, pero lo conozco mucho y por lo tanto creo que lo es, y además en sus artículos hila muy fino en este tema, es Enrique Vilamatas. Otro, por supuesto. Porque Enrique Vilamatas a veces parece que la gente, ¡ay, qué gracioso que es Vilamatas, que me lo paso con sus libros! Pero si lees entre líneas y lees sus artículos, es un señor profundamente cabreado y que no está nada de acuerdo con el orden de las cosas. De hecho, si algún día gana el Nobel, lo ganará precisamente por eso, creo yo. Porque solo con su literatura ya se está desmarcando de una idea de, en este caso, tanto social como literaria de lo que es España. Y en este caso se le tiene... No solo de España, sino de la cosmovisión general de la gente. Es decir, eso de ganar dinero como método real y como modelo que todos proyectamos sobre nuestros hijos, diciendo, hasta se da profita, hasta guanyar diners... Así, lo que dice. Esa idiotez. Esto un día, mira... Si es una obligación y para sobrevivir, bueno... Un día yo estaba, que fue el primer día que conocí a Enrique Vilamatas en el Jardineto, y vino un crítico catalán, del cual no diremos el nombre, y Vilamatas tenía pensado un artículo para Le Monde sobre Melville, Moby Dick, tenía ese momento esa obsesión gloriosa, y el crítico catalán le dice: «Ai, Enrique, aquest article, home, que l'hauries de publicar avui, no sé què». Y Vilamatas lo miró y dijo... No le dijo nada, porque con eso ya decía todo. Pero que no era muy bien. Cuando Le Monde. pone esa mirada, esa cara de... Perdona, ¿por qué no acabas? Porque te interrumpí o me interrumpiste, lo cierto es que quedó en el aire. El concepto de mala conciencia que lleva... Lo de Vázquez Montalbán. Sí. Yo creo que una de las baterías más potentes que Vázquez Montalbán tiene para su mejor literatura, que no suele ser, lo que yo digo, su mejor literatura, no suele ser ni la más conocida ni la que más le gusta a la gente, pero hay una parte de la poesía de Vázquez Montalbán y hay 2 o 3 novelas como Galíndez, como El estrangulador de Boston y como alguna, El estrangulador de Boston no, El estrangulador, claro, con El estrangulador, y alguna de las novelas del Carballo del principio, La soledad del manager y si quieres hasta Los mares del sur, donde ahí está funcionando como auténtico motor de creación el intento de aplacar la mala conciencia de ser un intelectual burgués con todo a favor para, al mismo tiempo, compensar esa entrega
con la difusión, con intentar hacer calar en un mayor número posible de lectores una forma distinta de pensar. Esa forma que identifica a Vázquez Montalbán como un analista empírico, racional e implacable de los intereses en juego en una sociedad capitalista, aun cuando él sea beneficiario de esos mismos intereses. De ahí salen chaladuras totales como el manifiesto subnormal. ¿Por qué es subnormal? Porque no puede ser normal. Porque no puede ser normal. Porque estás aspirando a integrarte allí, no solo para tener comer muy bien y todo eso, no solo para eso, sino porque también ellos tienen los instrumentos para llegar a todos. Yo he de estar allí cuando Lara Padre le ofreció el Premio Planeta, que nadie concurse al Premio Planeta. El Premio Planeta está dado, ¿vale? No gastéis dinero. Cuando Lara le ofrece a Vázquez Montalbán el argumento para convencerlo, el definitivo, sí, el dinero, por supuesto, porque nos convence a todos de inmediato, de acuerdo. Pero el siguiente, el que sirve para romper la mala conciencia, es: ¿tú sabes a cuántos vas a llegar que ni en sueños llegarías? Tu historia de Carballo, tu historia de este escepticismo crítico, ese punto de vista tuyo tan singular, tan irónico y corrosivo a la vez, ¿tú sabes a cuántos va a llegar? Y dijo, sí, vale. Ahora me has hecho pensar, estaba pensando yo en Muñoz Molina, porque es otra persona de origen humilde, que en este sentido, bueno, pues he tratado y no le veo con mucho remordimiento, pero hablando del Planeta me salta también otro caso, en este sentido específicamente catalán, que es Terenci Moix, no sé cómo lo ves tú. Terenci... Pero el caso de Terenci es... Vázquez Montalbán tiene una timidez patológica, Terenci tiene un histrionismo patológico. Por lo tanto, es parte del juego, es parte de la fiesta. Para Vázquez Montalbán no era exactamente una fiesta ir a todos los sitios a los que le llamaban. Sí, Terenci le agradaba, claro. No, le gustaba, pero no era una fiesta. Era un señor cordial y tal, pero el que estaba de fiesta de verdad era Terenci. No es el que de ella. Terenci le agradaba. Claro, Terenci le volvía loco. Le volvía loco. Pues normal, lo hace muy bien, hay gente histriónica y hay gente que no lo es. Entonces lo pasa bien haciendo el payaso, y Terenci le gustaba mucho hacer el payaso. Y por tanto tener cámaras y tener éxito, pues fantástico. Bueno, un mitómano profesional como él, como no iba a padecer eso. Pero es verdad que Terenci tiene unas cuantas novelas que yo sigo creyendo que van a quedar como literatura de verdad. Sí, ya sé que siempre pensamos en los premios Planeta. No, El sexe dels àngels es un buen libro, y aquel otro que no se llama Mundo Macho, no, el otro, se me ha ido, y bueno, y los dos tomos de memorias. Y los dos tomos de memorias de Terenci, que es lo que no suele estar en el mapa mental de Terenci, pero ahí hay cosas que están muy bien. Y desde este punto de vista del intento de reeducar a las clases medias en la tolerancia, en la libertad de pensamiento, en el esponjamiento de los juicios morales o sexuales, por supuesto, en esa labor, Terenci a mí me parece que fue muy importante. Y sí, lo digo sin ninguna reserva. Si tenéis más preguntas... Dos preguntas solo y breve, muy cortitas. La una, el humorismo, el sentido del humor. Cuando habéis hablado del 42, el año del viaje al autobús de Pla, o sea, de alguna manera, a lo mejor sí que... Lo que sí que ya es una muestra de disidencia con respecto al franquismo es simplemente el tono. Sí, señor. O sea, porque lo que he echado un poco de menos es que habéis hablado de cuestiones morales, sociales, a lo mejor porque soy un poco formalista y me gusta la técnica, pero de la escritura en sí habéis hablado un poquito. Sí, o sea, es decir, de la técnica de cada uno. Curiosamente, cuando habéis hablado del viaje al autobús, he recordado aquella escena en que el narrador habla con una chica en el autobús y hay, con muy mala leche, un sentido de humor tremendo en que pone en contraste las ilusiones de la chica, le pregunta por las películas que ve, y dice, en esas películas hay unos cuartos de baño estupendos, ¿verdad? Hay unos dormitorios. Las lunas de miel, puede ser. Y el contraste entre cómo va expresando el escritor lo cutre que es la vida de la chica. Claro. Es decir, está poniendo de relieve una intención de tono que para cualquier totalitarismo o dictadura es lo que decías tú, ¿no? O sea, lo cutre. O sea, no es tanto democracia o totalitarismo, sino lo cutre del totalitarismo. Entonces, esa intención de tono es quizá peligrosísima para cualquier lector un poco formado que esté en el sistema.
Curiosamente es la misma época, ¿os acordáis de que hay otro humor también en La Codorniz? Una serie también de franquistas que dicen no es esto, empiezan en Madrid, pero ellos tienen un tono como más surrealista. Lo curioso del viaje en autobús de Pla es que recurre a su humorismo pues de una manera absolutamente evitando cualquier tipo de surrealismo evasivo, ¿sabes? De evasión, sino hablando de lo que ve, pero por alguna manera. Entonces, bueno, si podéis comentar un poquito en esos burgueses imperfectos el humorismo como herramienta de trabajo. Total. Segunda pregunta, una cosa esta sí que es muy breve, que no lo sé, esto es una pregunta que por mi ignorancia. Yo detecto en la tradición francesa la capacidad del lector de asumir un ciudadano, un mal ciudadano que escribe muy bien. Un mal ciudadano que escribe muy bien, sí. Exactamente, no tiene como yo soy, que no soy escritores que son horrorosos ciudadanos, claro. No solo burgueses, sino ya en todos los sentidos, en cambio grandes artistas, grandes estilistas, incluso pues, por su manera de ser. ¿Creéis que eso pasa o es una tarea pendiente en la tradición catalana y en la tradición española todavía? ¿O existe algún caso? Cuando habéis citado a Terenci, de golpe digo, espérate. Estamos llegando. Espérate, porque yo también soy muy partidario que el sexo a los ángeles quedará. Y luego recuerdo que cuando tocaban en el grupo, íbamos a ir a los jovencitos y tal, leer todos en la furgoneta una entrevista para Interview de Terenci que decía: me voy a Marruecos porque prefiero coger el SIDA que tener la cocina. Eso en el año 87, una cosa así, bueno, así, a lo bruto, a calzón quitado, ¿no? Y ver como gente que no leía, baterías, que eran tíos que tenían tal, pero este tío me cae bien. Claro. Es decir, quiero decir que ese ciudadano absolutamente imperfecto, que decía cosas políticamente incorrectas, luego, bueno... Mira, un caso que te gustará, Umbral. Umbral a mí me parece un mega escritor, pero desde el punto de vista de la imagen pública de Umbral, es decir, desde el punto de vista de los valores morales burgueses, es un transgresor perpetuo, mal ciudadano, descaradamente, y al mismo tiempo extraordinario escritor. ¿Existe Umbral en el canon? No. Está entrando y tal, pero ¿es un nombre respetable que se cite como Muñoz Molina? Sí, pero más que la institucionalización, más que institucionalizado, la pregunta era el lector. El lector lo acepta, el lector ese que tú dices que los premios de descubrimiento nuevos... Vamos a acepta una cuestión que... Pero el contexto catalán-español, ¿no? Estamos hablando en este sentido. Exactamente, en estas dos tradiciones. Yo creo que vamos poco a poco acercando. No, es que la pregunta es pertinentísima y yo creo que los procesos de reeducación democrática en la modernidad son muy lentos y una dictadura de 40 años pesa. Y como ya llevamos 40 años más en democracia, los mismos, lentamente vamos conquistando lo que otros países europeos tienen conquistado de madre. Como aquí todo ha sido más lento, con interrupciones flagrantes y retrocesos, esa reeducación es más lenta. Pero sería muy poco perspicaz, me parece, negar que esas vetas y el modo en el que vamos socialmente interiorizando la heterodoxia, la extravagancia, la rareza, el histrionismo, la frivolidad, el desplante, el modo en el que vamos interiorizando todo eso, cada vez es incuestionablemente más natural. Sí, pero pasan cosas, ¿eh? Porque pasan cosas, yo, por ejemplo, claro, por edad y a nivel generacional, me toca estar en muchos grupos de escritores catalanes, escritores españoles, y lo que estoy detectando es una involución en el sentido de estos términos de canallismo, etc. Estoy viendo que precisamente mi generación, que tendrá entre 35 y 40, la mayor parte de ella está virando hacia un punto políticamente correcto que a mí me disgusta bastante, porque me parece que bueno, han adoptado precisamente el tema de la literatura ya como la cuestión de negocio y que ellos tienen que tener una imagen muy impoluta, que es la que quizá les han vendido en las editoriales, no lo sé. Pero este canallismo, exacto, estoy viendo que ahora mismo va a costar mucho que salga, me da esa sensación. Pues yo no lo comparto. Y en catalán todavía más. Para que podamos hacer, si se trata de aproximarse a un cierto diagnóstico de eso, necesitamos una temporalidad larga, ciclos largos. Claro, a ver, yo digo porque lo que eso solo se evalúa así. Claro, por eso digo ¿no? que momentos cortos en determinados estratos de edad y de clase sucederá una cosa, pero a lo mejor ahora hay chavales de 20 años reventándolo todo y no nos hemos enterado. El problema es que, por ejemplo, a ver, en poesía, ¿no? Ponemos en poesía que sí que surgen más personas de 20, 25 años. El canallismo
y la idea de lo políticamente incorrecto se ha licuado mucho a partir del tipo de imagen que la misma sociedad quiere vender, en este caso, y hablando de una cultura joven a partir de las redes sociales, ¿no? O sea, te encuentras poetisas que para ellas ser rebeldes es salir en bragas, y eso ya es inocuo. Completamente. Es inocuo. Entonces, seguramente tiene que reformularse también. Sí, sí. Este término, ¿no? Y esta idea. Sí, yo no lo miro. Nos preguntamos por qué después de la famosa dictadura, ya muy bien tema de la dictadura, porque ya ha pasado ya muy lejos, en estos 30 años desde que se hizo la Constitución, yo tengo 2 hijos, un hijo de 30 y uno de 25, aquí en Cataluña, por lo menos, no se ha fomentado la afición, ni la cultura, ni la gente joven, es no sé la gente. Bueno, yo no opino así, pero vamos. Yo creo que bastantes, o sea, Claro, por el yo no. entorno, en casa hemos intentado transmitir, no te coges ningún peligro. O sea, precisamente tiene que haber otro rollo del 68. No, yo... Para que haya gente rebelde, gente que... A mí me sabe mal están ese... muy acomodados, les hemos dado todo, están súper... las plays y la tal, en un mundo... A mí me da pena. No, a mí no me da pena, primero porque no comparto el diagnóstico. Esto es fruto de la formación que se les ha dado a nivel escolar. Claro, pero pero a lo mejor, a ver, me da la impresión de que la experiencia directa nunca es útil para los análisis sociales y culturales, nunca. Porque nos perturba hasta hacernos creer que necesitamos ratificar o desmentir esa pequeñísima experiencia que tenemos sobre la base de 25 conocidos, no más. Y de ahí sacamos conclusiones rapidísimas. Me parece totalmente equivocado quiero decir, que propende a impedir ver un cuadro algo más amplio, y cualquier indicador cultural más o menos fiable desde el punto de vista sociológico desmentiría lo que estás diciendo tú como diagnóstico inmediato. Otra cosa es que los instrumentos, las vías y los modos con los que lo hacen ahora, naturalmente que han cambiado, por suerte, porque imagínate que les imponemos los mismos métodos que antes cuando todo el resto del mundo ha cambiado. El resto del mundo quiere decir todas las técnicas, instrumentos de acceso a la cultura, no solo las plays, cualquier otra cosa. Es decir, si echamos de menos unas rutas formativas, unos determinados calendarios, unos determinados ítems de conquista, y no adaptamos eso de entonces a lo que ahora es la realidad instrumental, de horizontes, técnica, estamos equivocándonos. Estamos pretendiendo que aquello ha de ser válido imperturbablemente, cuando por suerte los planes pedagógicos desde la modernidad del siglo XVIII los hemos cambiado tropecientas mil veces, por suerte, porque si no seguiríamos aprendiendo latín y griego. Y no estoy seguro de que sea útil para nadie aprender ahora latín y griego. Cuando tú hablabas para filólogos sí. Del 68, mira, por ejemplo, en 2011, cuando pasó todo el tema del 15M, yo me acuerdo que en la plaza quien más me cabreaba era que decía, este es nuestro 68. No tiene que ser nuestro 68, tiene que ser nuestro 2011. También por justamente la reformulación de terminologías, la renovación de la misma época y que es que el lenguaje y todas las cosas han cambiado. Pero estructuralmente tenía lógica. Sí, no. En términos de... Tenía lógica, de sí. momento... Pero al mismo tiempo también es la oportunidad de crear tu lenguaje. Claro, pues eso, por supuesto. Y a ver, tú creas un lenguaje a partir de unos precedentes donde el 68 puede estar muy presente en este sentido porque son las imágenes que tú tienes en la cabeza y es lo que te han contado en casa. Pero al mismo tiempo yo creo que ese momento fue bastante decisivo a la hora de determinar una generación, ¿no? ¿Y qué pasa? Que esto pasará cuando yo tenga 80 años y me reiré mucho. Esto es como cuando ahora me encuentro amigos de mi madre y todos me dicen, sí, yo estaba en esa célula del PSUC. Pues debían ser 200. Claro, y estaban 200 de repente y dices, hostia, pero sí que eran grandes las células, ¿no? Claro. Cuando yo tenga 80 años, yo estuve en Plaza Cataluña, mentira. El antifranquismo fue hegemónico, yo creo que Claro, hegemónico. todo el mundo era el PSUC. Con la cantidad de antifranquistas que hay ahora... Y de repente, cuando yo tenga 80 años, todos habrán estado en Plaza Cataluña, mentira. Latón no ha cambiado. ¿El latón? No, solo que por suerte lo leemos de modos distintos con respecto a hace 100 años.
Lo sé, lo entiendo. Os cuento la escena y luego os hago una breve pregunta. Él le pregunta por las situaciones Falgás, los dos comentan y tal, y el Giné, como ejemplo de la situación, dice, bueno, por explicarlo de alguna manera, esto es como, podríamos usar, como para ilustrarlo, V de Vendetta. ¿Vale? V de Vendetta. No citó ni a Tocqueville, ni a Thoreau, ni a Stuart Mill para explicar el problema entre ley, democracia, etcétera, tal. Entonces, la pregunta, no digo que esté bien o que esté mal, no digo nada. Simplemente digo, la pregunta que yo me hago es, ¿por qué cita V de Vendetta en lugar de los otros dos nombres? La pregunta, honestamente y sin querer ningún sentido decir que sea una cosa u otra. Porque no ha leído a los otros pensadores, porque no le parece importante citarlos, le parece más importante citar V de Vendetta, porque piensa que el público al que él se dirige no va a entender que cite a los Tocqueville, Thoreau y tal como referentes, y sí que va a entender que cite como referente V de Vendetta. ¿Cuál de las tres opciones creéis que es la que se acerca más a la posible? La primera segura, que no los ha leído. La primera segurísima. La primera respuesta que yo doy es que lo más probable es que no los ha leído. No. El 99% del profesorado universitario no los ha leído. Punto. Así de simple. No fantaseemos con que todos hemos leído lo que hay que leer. Es una mezcla entre A y C. O sea, yo creo que... Claro, no intentaba contestar por el orden, sino que la cantidad de gente que ha leído a Tocqueville te lo puede decir las ventas que ha tenido Tocqueville y el uso que ha tenido en las bibliotecas. Te aseguro que es infinitamente misérrimo. Nadie ha leído Tocqueville. ¿Vale? Mi respuesta de verdad es que tendemos a confundir el pasado con que la gente leía. Mentira. Leemos mucho más ahora que antes. Los suscribo, de Adalabais, bueno, los suscribo yo y el resto, y todo el equipo entero de sociólogos de la cultura de cualquier país europeo. O sea, no es que sea un capricho mío. Por cierto, no quiere decir que solo leemos a bestsellers y tal, No, de todo, abriendo el espectro al máximo. Y en este país la comparación mejor es callarse, porque ¿a qué otro momento de este país hemos de remontarnos donde sí se leía? ¿Verdad que no? O sea, aquí vayamos con cuidado, que este país tiene su pega. Por conveniencia y para que su mensaje llegue, obviamente, con V de Vendetta será mucho más efectivo. Pero es que yo quiero decirlo al revés. Me parece muy bien que haya dicho V de Vendetta. Como verdad que nos parecía muy chulo hace 20 años decir, no, esto es como en El Padrino. 20 no, 40, vale. Pero me entendéis. Eso es estar con el... ¿Pasa algo? O ahora ya el gordo Gondolfi que se murió, ¿cómo se llamaba? Los Soprano. Los Soprano. Ahora ya Los Soprano ya no tal. Hubo el momento a la oeste de la Casa Blanca, The Wire, yo creo que ya empezamos a estar, porque ya mejor citarla, Mad Men, ahora Borgen, quien no cita a Borgen no lo ha visto, este tío no está a la paz. Forma parte de los juegos forma parte de los juegos que hacemos y que nadie está siempre en el mismo nivel. House of Cards, que está muy bien además. Cuando decía que me parecía grave no me refería en el sentido de crítico de nivel intelectual o algo así, ¿no? Sino que me refería que me parece grave porque hay que resolver una serie de problemas, que hay que entenderse y tal. Entonces ahí sabemos que hay unas herramientas intelectuales que nos podían dar bastantes plantillas, bastantes ideas para resolver esos problemas. Que seamos incapaces de hacer la operación cultural. Y aquí están las herramientas, aquí está el problema, de ponerlos en contacto, que nos podría ser muy útil. A eso es lo que me refería, que me parece grave. Pero yo creo que posibilidad todo el mundo las sabe. de hacer esa operación intelectual. Pero Sabino, es que yo creo que las herramientas todo el mundo las conoce y las sabe. Otra cosa es que no quieras utilizarla porque no te conviene políticamente, y punto. ¿Qué es lo que pasa aquí? ¿Alguien cree que Rajoy es tonto? No, ¿Alguien cree que su equipo de programa en relación con Cataluña durante 4 años ha estado de verdad en la inopia? No, han estado haciendo cálculos. ¿Qué nos conviene más? Activar los conceptos y mecanismos que sabemos que pueden servir, porque nos lo ha dicho hasta nuestro propio Tribunal Constitucional, el de ellos, el nuestro, el de todos, o nos lo ha dicho Francisco Rubio Llorente, o nos lo ha dicho todo Dios. Y aquí lo mismo. Estamos hablando de qué se utiliza políticamente y qué no. Pero ¿alguien cree de veras que los equipos intelectuales que asesoran, de intelectuales, de profesores, de gente que sabe de lo que habla, que no les han ofrecido? Claro que sí, pero es el político el que decide. O sea, la pregunta es, ¿los conocen? ¿No quieren usarlos o no los conocen?
Que el político los conozca no es Me parece necesario. menos grave que los conozca y que no quiera usarlos porque Yo son creo que los estamos ahí. tecnicismos. Con la posibilidad de que todo eso haga se pierda. Pero para eso tienes un asesor que sí lo sabe de verdad y dice, no, no, esto es así. Javier Pérez Royo ahora habrá ido a Podemos a explicarles esto. Oye, vamos a liberar a nuestros generosísimos ponentes en una sala además en la que tenemos un lujo, y es que casi cualquiera de los que están sentados aquí podrían estar sentados aquí. Ha estado Antonio Robles hablando, ha estado Sabino. Esto es un lujo brutal. Me da muchísimo gusto que hayáis estado tan espléndidamente apasionados. Estoy segura además que gente joven que ha venido hoy, que no conoce los autores que habéis citado, seguro que les habéis inspirado curiosidad, y sobre todo me gusta muchísimo que tengáis ese tono optimista en el que no cualquier pasado fue mejor, que lo mejor está por llegar y lo vamos a demostrar. Muchas gracias.